Molt bona tarda. Benvinguts i benvingudes. Tot seguit veureu la proposta que hem preparat pares, mares, nens i nenes de sisè de l'Escola La Roda. Es tracta de Momo, de Michael Ende. Com ja s'ha informat amb antelació, tots els beneficis que s'entreguin aniran destinats al Rebost, al Centre de Distribució d'Aliments de Terrassa. Us donem les gràcies per la vostra assistència i per la vostra col·laboració. També en aquest sentit agraïm a la direcció de l'escola el seu ajut i suport a l'hora de tirar endavant aquest projecte. Per a totes aquelles persones que estigueu interessades en conèixer detalls del procés creatiu, us podeu adreçar al nostre blog on trobareu un ampli fons documental. Pel que fa a la representació de l'obra, dir-vos que hi ha personatges com el de la Momo o la Cassiopea que l'interpreten diferents nens i nenes a cada escena. L'espectacle consta de 2 parts, amb una pausa de 10 minuts, i té una durada d'1 hora i 3 quarts. Si us plau, recordeu desconnectar els telèfons mòbils. La llum que deixen aquests trastes pot molestar els actors, però també els espectadors del voltant. Durant la representació no és permès fer fotografies ni filmar. L'espectacle serà enregistrat i aquest material, més les fotografies que s'han fet al llarg de l'assaig general, estaran a disposició de totes les famílies i d'aquelles persones que ho desitgin. Esperem que gaudiu de l'espectacle i passeu una bona estona. Moltes gràcies. Hi ha un gran misteri que forma part de les coses de cada dia. Tota la gent hi participa, tothom el coneix, però és una minoria la que s'atura a pensar. La majoria de la gent el tenen per una cosa ben normal i no s'estranyen gens. Aquest misteri és el temps. Hi ha calendaris i rellotges per mesurar-lo, però això no significa res, ja que tothom sap que una hora pot semblar una eternitat a qualsevol, i al mateix temps pot transcórrer com si fos un instant. Tot depèn del que ens passi durant aquesta hora, perquè el temps és vida i la vida és dins del cor. O sigui, que això d'aquí t'agrada? Sí. I t'hi vols quedar? I tant. Però no et trobaran a faltar? No. Vull dir, si no has de tornar a casa teva. Casa meva és aquí. Però d'on has sortit, criatura? Qui són els teus pares? No tenis por, no volem fer-te fora d'aquí, et volem ajudar. O sigui, que et dius Momo, eh? Sí.
És un nom molt bonic, però no l'havia sentit mai. Doncs, qui te'l va posar? Jo, Tu mateixa, dius? sí, I com vas néixer? pel que recordo, sempre he estat aquí. I no tens cap tieta? Cap germà? Cap oncle? Cap àvia? No tens cap familiar amb qui anar? Casa meva és aquí. Ja, però és que encara ets massa criatura. Quants anys tens, en realitat? 100. No facis bromes. Quants anys tens? 102. Escolta, Momo, et sembla bé que diguem a la policia que ets aquí? Podries anar a una llar d'acollida. Et donaria un menjar, tindries un llit, podries aprendre a llegir, a escriure, a comptar i moltes coses més. Què me'n dius, No hi vull tornar més allà. Ja hi vaig estar una vegada. També hi havia altres nens. Les finestres tenien reixes. Una nit vaig saltar la tàpia i vaig fugir corrents. No hi vull tornar més allà. Ja ho entenc. Ja, però és que encara ets molt petita. Algú altre ha de tindre cura de tu. Jo I ja podràs tota sola. no em cal gran cosa. Saps què? També hem pensat que potser podries venir a casa algun de nosaltres. Què me'n dius, Gràcies, moltes gràcies. Però no podríeu senzillament deixar-me viure aquí? D'acord, tots plegats cuidarem de tu. Me'n vaig. He vingut fins aquí per mostrar la meva bona voluntat. Però ja ho veus, Momo, és incorregible. Què em trauria d'esperar-me més? Això mateix! Marxa d'una vegada, Nicola! No calia ni que haguessis vingut, perquè jo amb poca vergonyes com tu no faig les paus. De quin poca vergonya parles, Nino? A veure si ho repeteixes. Tantes vegades com vulguis. Et penses que ets tan gall i tan fort que mai ningú no gosarà cantar-te les veritats. Però jo sí que te les cantaré. A tu i a tothom que em vulgui escoltar. Au, vinga, va, Nicola, acosta't i mata'm. Ell és el que vas voler fer una vegada. Tant de bo ho hagués fet. Que no ho veus, Momo, la de mentides i calúmnies que diu? Si només el vaig agafar per les solapes i el vaig llançar dins d'aquella bassa d'aigua bruta que hi ha als darreres d'aquella taverna fastigosa. Una bassa que no és bona ni per ofegar-hi les rates. Per desgràcia, ja veiem que encara ets viu. Però vas intentar fer miques la meva vaixella. Això és mentida. Si l'únic que vaig llançar contra la paret va ser una gerra, i encara una gerra esquerdada. Però era la meva gerra, ho entens? Saps què ha anat dient de mi? Ha anat dient que no faig ni una sola paret dreta perquè vaig borratxo nit i dia. I que ja hi anava el meu besavi que, segons ell, havia ajudat a fer la torre de Pisa. Però si ho vaig dir en broma, home. Doncs quines bromes, Nino. A mi aquestes coses no em fan riure. A mi tampoc no em va fer gràcia quan vas escriure a la meva porta. Un home inútil només serveix per taverner. Bé, potser sí. Potser sí que no hauria d'haver escrit res de tot allò a la teva porta.
Però no ho hauria fet si tu no t'haguessis negat a servir-me un sol got de vi, perquè jo no t'he deixat mai res a veure. No tenies cap motiu per tractar-me de la manera com ho vas fer. Que no en tenia, dius? Ja no te'n recordes de la història del quadre de Sant Antoni? Perquè tu em volies ensarronar. Jo? Ets tu qui em volia fotre. Bé, i ara, Nicola, sigues franc. Abans de fer l'intercanvi, ho sabies tu, tot això dels diners? Esclar que sí. Si no, no ho hauria fet. Llavors has de reconèixer que em vas enganxar. Per què? De debò que no en sabies res, tu, dels diners? Paraula d'honor. Mira-te'l. Llavors és tu qui em volia engalipar. Si no, com és que et vas atrevir a canviar la meva ràdio per un retall de diari sense cap valor, eh? I tu, com ho sabies, tot això dels diners? Feia 2 nits que un client els hi havia ficat per fer-ne una ofrena al teu Sant Antoni. I n'hi havia molts? Ni més ni menys que el que valia la meva ràdio. En aquest cas, només ens hem estat esbarallant per un Sant Antoni que vaig retallar del diari. Així és. Per mi, pots quedar-te'ls. De cap manera, Nicola. Un tracte és un tracte. Segellem el nostre honor amb una bona encaixada de mans. Moltes gràcies, Momo. Momo, gràcies per escoltar-nos. Adéu! Gràcies! M'estimo més tornar a casa. Els llamps i els trons em fan por. A casa, i a casa que no tens de por. Sí, Llavors ja pots quedar on ets. però la Momo potser ja no vindrà. I què? Encara que jo no sigui, també podem jugar. Bé, però què? Jo tampoc ho sé, doncs a qualsevol cosa. A qualsevol cosa no és res. Hi ha algú que sàpiga un bon joc? Jo podríem fer que les ruïnes fossin un gran vaixell i que nosaltres salpéssim a la recerca d'aventures. Vaja, jo faré de capità, tu seràs el timoner i tu seràs un professor de ciències que investiga, perquè el viatge serà una expedició de recerca. I els altres, de què farem? De mariners. Mariners i marineres, i fem les veles! I ara què? Doncs el capità agafa el timó. Jo sóc el capità! No, sóc jo! Deixeu-me a mi, vosaltres no en sabeu! Ja he començat el joc, em toca a mi, no t'ho creguis! Mireu, arriba la Momo! Momo! Vols jugar amb nosaltres a mariners aventurers? Esclar que sí. Començo jo? Sí. Ja sé. Les ones s'enfilaven per la proa. I l'Argo, el vaixell del futur, avançava pel mar balancejant-se amunt i avall. Mai cap vaixell no s'havia aventurat en aquelles aigües tan perilloses, plenes d'escuts coralins i d'estranys monstres marins. El capità Gordon observava amb satisfacció tota la tripulació de l'Argo. Mariners, no serà fàcil, però ho aconseguirem! Sí, capità! Som uns mariners valents! Arrieu les veles, el vent és massa fort! Capità, no puc, necessito ajuda! Ara vinc! Gràcies, company. Capità, les veles ja estan recollides. Molt bé, mariner! Capità, allà baix es veu una illa de vidre. Professor Einstein, què li sembla això? Soc de l'opinió que hem ensopegat amb una espècie anomenada Struthus quichonemus. Hauríem d'enviar submarinistes per confirmar la meva teoria. Què passa? Una medusa gegant. Han quedat atrapat en els tentacles. Tots a l'aigua! No podem. Els tentacles són molt forts. Pugeu tots. Tallarem aquest monstre amb el mig. Timoner major. Sí, capità. A tota màquina contra la medusa gegant.
sono. Erueni salmenza tu la vindrà. Cramona javeni, venisa da. Malumba? Didi Mahafenoshi Gezui Malumba? Dado ua fuig la mà guauada. Tai, què és el que diu aquesta indígena? Diu que coneix una cançó que té el poder de fer dormir els tifons i les tempestes. Digue-li que canti. Malumba o si fan una guauadu. Meni, meni, alu, meni, guana, meni, meni, alu, meni, guana, susurate. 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 Meni, meni, alu, meni, guana. Diga la pilla! Malumba! Gràcies, Momo, ha sigut molt divertit. Escolteu, ha estat, hauria de marxar. No! Adéu! Adéu! Feta jo. Espaguetis! Sí. T'agraden els espaguetis? Saps, Momo? A vegades passa que tens al davant un carrer llarguíssim i et penses que és llarg com una llonganissa i que mai no l'acabaràs. Això és el que et penses. Llavors, comences a anar de pressa. Cada cop vas més de pressa i quan alces la vista comproves que la feina que et queda no minva gens. Aleshores, encara t'afanyes més i t'entra un desfici i al final ja no pots dir ni fava. I aquell carrer que no s'acaba mai. És que mai no hem de pensar en tot el carrer de cop. Que m'entens? No. No? Ai, espera. N'hi ha prou en pensar en la passa i l'escombrada que fas en cada precís moment. I no parar mai d'escombrar, Fixa't. Passa. Escombrar. Passa. Escombrada. Passa, escombrada. Passa, escombrada. Llavors sí que et fa il·lusió, perquè aleshores és quan es fan les coses ben fetes. I és així com ha de ser. Al final, t'adones que ara una passa i ara l'altra t'has fet tot el carrer. I això és el que compta, Momo. Estimats senyors i senyores, com tots vostès deuen saber, l'emperadriu Estrapàcia Augustina va saber per fi el que passava, tot exclamant frases tan conegudes com «Ai, pobre de mi, si almenys jo!» De la resta no en sabem dissortadament res més. I quan diu que va passar tot això? L'emperadriu Estrapàcia, com tothom sap, va ser contemporània del famós filòsof Noiosius el Vell. Ah, moltes gràcies. Moltes gràcies, estimats visitants. Moltes gràcies. Els desitjo una feliç estada a la nostra estimada ciutat. The Romans
were great builders. Oh, yes, darling, it was a great emporium. I do think so, Mommy. Without any doubt, sweetheart. A la guia no hi ha cap referència d'aquesta emperatriu Estrapàcia. Benvolguts visitants, fins i tot a la seva Amèrica lliure i bonica, se sap que Marcentius Communus va ser un tirà terriblement cruel. Marcentius Communus? Sí, senyors meus. El fet és que el tirà Marcentius Communus va tornar-se foll. Pensin que aleshores no hi havia metges que sabessin curar les malalties de l'ànima. Així doncs van haver de deixar que el tirà delirés tant com volgués. Delirés? Sí, dir bajanades, coses sense sentit, ho entenen? Yes, coses sense sentit. Coses sense sentit? I enmig de la seva follia, en Marcentius Communus se li va acudir la idea de permetre que el món existent prosseguís el seu camí i es va estimar més de construir-ne un de completament nou. Incredible! This is wonderful! Unbelievable! Amazing, really! Sí, a mi sempre que explico aquesta història em passa el mateix. No deixo d'impressionar-me. Així doncs, el tirà va ordenar construir un globus exactament de la mateixa mida que el de l'antiga Terra i que tot el que hi havia, les cases, els arbres, totes les muntanyes, els mars i les aigües en general, fos una còpia fidel del natural. Amazing! Sí, impressionant i trist, perquè la humanitat sencera es va veure forçada a treballar en aquella monstruosa obra, sota amenaça de pena de mort. De primer, va ordenar construir una base, sobre la qual s'assentaria el nou globus terraqui. Les ruïnes, senyors meus, d'aquella base, són les que tenen davant dels seus ulls. Incredible! This is fantastic! Amazing! Fascinating! Oh, really? Oh, thank you very much No es mereixen. Gigi Tiderone sempre al seu servei. Thank you. Oh, hang on. Can I ask you a favor? A picture, a photo with my son here in the amphitheater. Can I? A photo? Una foto, yes. We can. Vull dir, you can. Okay, fine. Say cheese. Cheese. Okay, another one, please. Say cheese. Cheese. Okay, fine. Thank you. No es mereixen. Wonderful. Goodbye. Beppo, com et troba? I la meva Momo? Com està la meva Momo? Molt bé, Gigi! Gigi, què és aquesta història amb Marcentius Communus? Històries. El món és ple d'històries. Qui en sap la veritat de les coses? On és la veritat? Gigi, m'expliques un conte, Gigi, va, vinga. Escolteu, jo estic molt cansat avui, me'n vaig. Bona nit, Beppo. Bona nit. Va, vinga, Gigi. D'acord. Qui vols que hi surti? Si pot ser, l'amo i en Girolamo. I quin nom t'agradaria? Potser el conte del mirall prodigiós? És un bon nom. El conte del mirall prodigiós. Hi havia una vegada una bonica princesa anomenada Momo, que vivia en un palau de vidres de colors al cim nevat d'una muntanya. Tenia tot el que es pot desitjar, però estava completament sola. Tot el que l'envoltava, servents, donzelles, gossos, gats, ocells, fins i tot les flors, tot era el reflex d'unes imatges, perquè la princesa Momo tenia un mirall màgic. Cada matí el feia sortir a fer una volta pel món. I cada vegada que el mirall tornava, escampava davant de la princesa totes les imatges que havia anat arreplegant. Ara bé, m'he oblidat de dir que la princesa Momo era immortal, perquè ella encara no s'hi havia mirat mai. Perquè tot aquell que hi contemplava la seva imatge esdevenia mortal.
Un dia, però, el mirall va portar la imatge d'un príncep jove i formós, i en veure'l, la princesa va quedar perdudament enamorada. Però com s'ho havia de fer? I, esclar, no coneixia el seu nom, ni tan sols sabia on vivia. I, a més, la princesa Momo tampoc sabia que aquell príncep estava presoner sota l'encanteri d'una fada de sang verda i freda. Aquest príncep es deia Girolamo, i la Momo va pensar: potser el mirall portarà al príncep la meva imatge, i quan voli pel cel, potser a ell se li acudirà mirar l'aire i la veurà, potser seguirà la trajectòria del mirall i em trobarà aquí. I aleshores, la princesa Momo es va mirar durant llarga estona en el mirall prodigiós i va enviar mirall i imatge a volar pel món. Vés, mirall màgic, vés a voltar pel món! Però, esclar, això l'havia convertida en un ésser mortal. I la princesa va esperar i esperar. Una nit que el príncep Girolamo estava assegut a la teulada del seu palau, una gota li va anar a parar a la mà. Comença a ploure, va dir la fada de sang verda i freda. No, va respondre el príncep Girolamo, no pot ser. Al cel no hi ha cap núvol. I alçant la vista va veure el mirall i la imatge de la princesa i es va adonar que plorava i que una de les seves llàgrimes li havia anat a parar a la mà. I quan la va veure es va adonar que estava profundament enamorat d'ella. Però aleshores la fada li va fer un nus al cor al príncep. Va oblidar que era el príncep. Va abandonar el seu castell i se'n va anar ben lluny, on ningú no el coneixia i es feia anomenar Gigi. Mentrestant, els vestits de la princesa s'havien anat estripant. Ara portava una jaqueta d'home massa grossa i una faldilla feta de parracs de tots colors. I vivia en unes velles ruïnes. I allí va ser on tots dos es van trobar un bon dia. Però la princesa Momo no va reconèixer el príncep. Ni en Gigi va reconèixer la princesa. I més tard van ser marit i muller? Em penso que sí, però molt més tard. I ara ja són morts? No, això sí que ho sé del cert. El mirall màgic només et feia mortal si t'hi miraves tot sol, però si eren dos els que s'hi miraven, tornaven a ser immortals. I això va ser el que ells dos van fer. En Gigi sempre serà en Gigi. Fígaro. Té, vés a la floristeria. Avui vaig a veure a la senyoreta Dàlia. Sí, senyor Fusi. M'està passant la vida fent petar les tisores, xerrant i ensabonant. I en realitat, què en trec de la vida? I un cop mort és com si mai no hagués existit. Si tingués temps de donar bona vida, seria una persona del tot diferent. En què el puc servir? Afeitar o tallar els cabells? Ni una cosa ni l'altra. M'envia a la caixa d'estalvis de temps. Soc l'agent XYQ/384/B. Sabem que vol obrir un compte d'estalvis a la nostra caixa. Primera notícia, i si vol que li sigui franc, ni tan sols sabia que existís aquesta entitat bancària. Bé, doncs ara ja ho sap. És vostè, oi, el senyor Fusi, el perruquer? Sí, jo mateix. Aleshores no es tracta de cap equivocació. Vostè és el nostre candidat. Com diu? Miri, senyor Fusi, vostè malbarat el seu temps entre tisores, xerrameca i sabó d'afaitar. Un cop mort serà com si mai no hagués existit. Si tingués temps de dur una bona vida, seria una persona del tot diferent. El que li cal, doncs, és temps. Tinc raó, senyor Fusi? Fa un moment que estava pensant en totes aquestes coses. Ho veu, home? Però d'on li hem de treure el temps? De l'estalvi. Vostè llença el seu temps d'una manera absolutament irresponsable. Li ho demostraré amb un petit càlcul. Senyor Fusi, quina durada li sembla que pot tenir la seva vida? Si Déu vol, espero arribar als 70 o 80. Bé, posem-ne 70, per si de cas.
O sigui que serien 315.360.000 segons, per 7, que fa un total de 2.207.520.000 segons. Aquesta xifra, senyor Fusi, és la fortuna de què pot disposar. És una xifra impressionant, veritat? Però encara no hem acabat. Quina edat té, senyor Fusi? 42. Quantes hores acostuma a dormir? Unes 8 hores. 42 anys, 8 hores diàries. Això fa un total de 441.504.000 segons. Un total que ja podem donar per perdut. Quantes hores diàries necessita per la feina, senyor Fusi? També 8 hores, més o menys. Quantes hores necessita per fer els àpats del dia? 2 hores, potser? Em sembla massa poc. Els àpats en 40 anys fan un total de 110.376.000 segons. Continuem. Sabem que viu sol amb la seva mare i que dedica una hora a parlar-li, tot i que és sorda. Això és temps perdut, senyor Fusi, 55.188.000 segons. A més, sabem que té un periquito que li costa diàriament un quart d'hora d'atencions. Això és un equivalent de 13.797.000 segons. Però... No m'interrompi. Les feines de casa, anar a comprar? Una hora... 55.188.000 segons. A més, sabem que va al cine un cop a la setmana. Un cop a la setmana col·labora en una societat coral, que 2 cops a la setmana va a la tertúlia de la taverna, que la resta dels dies queda amb els seus amics a les nits i algunes vegades fins i tot llegeix un llibre. En una paraula, senyor Fusi, que mata el temps amb coses inútils. Es tracta de 3 hores diàries que fan un total de 165.564.000 segons. No es troba bé, senyor Fusi? No, perdoni. De seguida acabem. Però abans, encara hem de parlar d'un capítol molt especial de la seva vida. Es tracta d'aquell petit secret. Vostè ja m'entén. Això també ho sap? Pensava que fora de mi i la senyoreta Dària... No hi ha secrets en aquests temps moderns, senyor Fusi. Per una vegada a la vida, faci el favor de considerar les coses d'una manera objectiva i realista i contesti'm una pregunta. Es vol casar amb la senyoreta Dària? No, no pot ser. Té tota la raó, perquè la senyoreta Dària, amb les seves cames esguerrades, es passarà tota la vida asseguda a la cadira de rodes. Tot i així, vostè cada dia li fa una visita de mitja hora per portar-li flors. Per què? És que li fa tanta il·lusió... Per vostè és temps perdut i aquest temps perdut fa un total de 27.394.000 segons. Si a més hi afegim el costum que té de seure's a la finestra un quart d'hora abans d'anar a dormir, encara haurem de descomptar-ne 13.797.000 segons. I ara veurem, senyor Fusi, el temps que en realitat li queda. L'import d'aquesta suma és el temps que vostè ha gastat fins ara. 1.324.520.000 segons. Què me'n diu, senyor Fusi? I ara veurem el temps que encara li queda al cap de 42 anys. Com vostè sap, un any té 31.396.000 segons. Això multiplicat per 42 fa un total de 1.324.512.000 segons. Aquest és el balanç de tots els anys que he viscut? Vostè creu, senyor Fusi, que es pot administrar de la manera que ho fa? I què puc fer? Fins ara no m'he adonat i he de confessar que estic desesperat. No sap com s'estalvia el temps. Ha de treballar més de pressa i deixar-se estar de ximpleries. El client, en lloc de dedicar-li mitja hora, dediqui-li un quart. L'horeta que s'està amb la seva mare la pot reduir a mitja. Treguis aquell periquito inútil de sobre. Si no se'n pot estar, continuï visitant la senyoreta Dària, però només un cop cada 15 dies. I sobretot, no malversi el seu temps cantant tan sovint, ni llegint, ni quedant amb aquells amigots seus. I de passada li recomano que pengi un bon rellotge per controlar més eficaçment la feina de l'aprenent. Molt bé, puc fer totes aquestes coses, però d'aquest temps que em sobrarà, què em faré? Com anirà tot això? No s'amoïni, deixi-ho a les nostres mans. Pot estar ben segur que de tot el temps que vostè estalviarà, nosaltres no en perdrem ni mica. Molt bé, ho deixo a les seves mans. Senyor Fusi, permeti'm donar-li la benvinguda com a nou soci de la gran comunitat d'estalviadors de temps. A partir d'aquest moment, vostè també és un home autènticament modern i democràtic.
Un moment, no hem de signar cap contracte, no hem de signar res. Per què? Amb el seu compromís nosaltres en tenim prou. És un compromís irrevocable. Aquí les tens, allò fusi. Avui són molt maques. Les hauràs de tornar. Avui no vaig a veure la senyoreta Dària. I vinga, afanya't, que tenim feina. Vinga, afanya't! Sí, m'hi han passat el mateix. Cada vegada són menys els que venen per sentir-me parlar. Ja no és com abans. Aquí passa alguna cosa... Però què? Sí, és veritat. La ciutat ja n'és ben plena. Jo fa temps que ho veig. El què? Res de bo. Està refrescat. Au, va! Però així de mainada, cada dia en ve més. Sí, justament. A què et refereixes? Que no venen per nosaltres. El que busquen és un aixopluc. No volia estar aquests capçatrons? No sento, tinc la ràdio molt alta! Que la baixis aquí. Tu no m'has de dir el que has de fer. Tu, ningú. La puc tenir tan forta com un plat. En això té raó. No li podem pas exigir. Com a molt li podem demanar. Se'n va a un altre lloc. Tota la tarda que s'està fent la Morgan. Doncs deu tenir les seves raons. No hi ha dubte que les té. Ens expliques alguna cosa, Gigi? Oh, sí, sisplau! Una història divertida! Un conte. Una aventura! Avui m'agradaria més que fóssiu vosaltres que m'expliquéssiu alguna cosa de vosaltres i de casa vostra, de què feu, de per què sou aquí. Nosaltres ara tenim un cotxe molt maco. Els dissabtes, quan el meu pare i la meva mare tenen temps, el rentem. Més endavant jo també en vull un igual. Jo cada dia puc anar al cine si vull. Així em tenen col·locada, perquè desgraciadament no tenen gens de temps. Però jo no vull que em col·loquin, per això vinc aquí d'amagat. I jo ja tinc molts discos de contes i els puc escoltar sempre que vull. Abans era el meu pare qui acostumava a explicar-me coses a la nit, però ara ja no hi és mai, o està cansat i no en té ganes. I la teva mare? Ella també és fora tot el dia. Jo, de fet, estic molt content que meus pares no tinguin temps per mi, perquè normalment es comença a discutir i acabo rebent jo. A mi els pares em donen més diners que no pas abans. Esclar, això ho fan per transcendir el damunt. Ja no ens estimen, això és el que em penso. No és veritat, a mi els meus pares m'estimen i més. I molt. No és culpa seva si ja no tenen temps. M'han regalat una ràdio casset. És molt cara. Mira, però la més vols. Mama, potser ja no podré venir més. Per què? Perquè els meus pares diuen que li robeu temps a Déu. Per això en teniu tant. Oh, veniu, nens. Veniu. Veniu. Ara us vull explicar una cosa. Abans a la gent li agradava molt venir a trobar la Momo perquè els escoltés. Era com si es retrobessin a ells mateixos. No sé si m'enteneu. Ja no en volen saber massa cosa. Abans a la gent també li agradava venir per sentir-me parlar. Però ja no tenen temps per aquestes coses. Són ben estranyes les coses per les que ja no tenen temps. Oi? El Nicola no està bé. Diu que els temps canvien, que ara tot va d'una altra manera. Ara anem a 100 per hora i fem els pisos com xurros un darrere l'altre.
Tot està calculat. Fins i tot el més petit detall. Ho entens fins al més petit. No està bé. Torna a veure massa. I en Nino i la seva dona no en tenen temps per res. Bon dia, soc Bebequi, la nina perfecta. Bon dia, jo em dic Momo. Soc la teva nina. I per això tothom et té enveja. No crec pas que siguis meva. Més aviat diria que algú s'ha deixat sense adonar-se'n. Vull més coses, vull més coses. Ah, sí? Doncs espera un moment i t'ensenyaré el que tinc. Veus? Això és tot el que tinc. Si hi ha res que t'agradi, només cal que ho diguis. Bon dia, soc Bebequi, la nina perfecta. Sí, això ja ho sé, Bebequi, però no volies triar alguna cosa. Mira, aquí tinc una petxina rosa molt bonica. Soc la teva nina. I per això tothom et té enveja. Si sempre dius el mateix... Ara juguem. Vull més coses, vull més coses. Doncs no en tinc més, i ara juguem. Tu em vens a fer una visita. Bon dia, soc Bebequi, la nina perfecta. Oh, que amable que m'hagi vingut a veure. Soc la teva nina. I per això tothom et té enveja. Sempre dius el mateix, no podem jugar. Quina nina més maca que tens! Per això tots els teus companys de joc et deuen tenir enveja. Deu haver costat molts diners. No ho sé, me l'he trobada. Caram, noi, em penso que has nascut amb bona estrella. Feia estona que t'observava i m'ha semblat com si no tinguessis ni idea com s'ha de jugar amb una nina tan fabulosa com aquesta. Vols que te n'ensenyi? Vull més coses, vull més coses. Ja ho veus que és ella mateixa que t'ho demana. És una nina tan fabulosa que se li ha d'oferir alguna cosa. El que necessita són molts vestits. Un vestit per anar de festa, un abric de pell de bisó, una bata de seda, un vestit de tenis, un vestit de bany, un pijama, una camisa de dormir, i un vestit i un altre vestit. I ara, els complements, una bossa de pèl de serp i a dins un pintejat, i una pistola per nines, i una màquina de fer fotos, i una raqueta de tenis, i una pulsera, i un barret de plomes, i un talonari de xecs, i un desodorant. Només es tracta de tenir moltes coses. Així és impossible d'avorrir-se mai. I l'Estela? Bon dia, soc l'Estela, la nina perfecta. I la Mencía? Soc la teva nina i per això tothom et té enveja. I la Jimena? Vull més coses, vull més coses. Bon dia, soc Betty, la nina perfecta. Soc la teva nina i per això tothom et té enveja. Vull més coses, vull més coses. Bé, suposo que vols quedar-te amb totes aquestes coses tan boniques. Doncs te les regalo, totes per tu, però no pas totes de cop. Bé, què hi dius? Que no ho entens, els teus amics ja no en necessitaran per res. Què passa? Encara no estàs contenta? Em podries dir què li falta a aquesta nina? Em sembla que no és possible estimar-la. Això no és important. Però els meus amics sí que me'ls estimo. Oi que et dius, Momo? La única cosa important en aquesta vida és obrir-se camí. Ser alguna cosa, tenir alguna cosa. I la primera qüestió que se'ns plantegen és què en treuen els teus amics que tu siguis aquí. Què en treuen els teus amics que tu siguis aquí? Els hi serveix de res? No. No. Els ajuda a tirar endavant, a guanyar més diners, a treure profit de la vida? No. No, tot el contrari. En realitat, ets la seva enemiga. I això és el que tu anomenes estimar. Nosaltres sí que som els seus veritables amics
i hem de procurar que els deixis tranquils. Nosaltres? La Caixa d'Estalvi del Temps. Jo sóc l'agent BLW/553/100. I que no t'estima ningú a tu? Ningú ha de saber que existim ni el que fem. Nosaltres procurem que ningú ens retengui la memòria. Un negoci fatigós, això de xuclar la vida als homes, hora a hora, minut a minut. Nosaltres el recollim, l'emmagatzemem, el necessitem. El vostre temps. Què m'ha passat? M'has fet enraonar. Estic malalt per culpa teva. M'has d'obligar igual que fan tots els altres. Ho has de fer. Ho has de fer. Bon dia, soc la teva Nina. I vaig a trobar la meva fetge. Vull més coses, vull més coses. Amics, això és una assemblea secreta. Les coses han anat de tal manera que cada vegada hi ha més persones que tenen menys temps. Però fixeu-vos que aquest temps que la gent estalvia és justament el temps que li manca. La Momo ho ha descobert. El temps és robat als homes per una banda de lladres. La Momo us explicarà com es va delatar un d'aquests individus que la van a visitar. Un moment. Jo m'ho poso que parli la Momo. Si us parla, es llançarà ella la primera i a tots vosaltres a un gran perill. No, que parli la Momo. Momo, Momo, Momo. Els lladres del temps van vestits de gris i sempre fumen cigarrets. La seva cara també és de color gris i quan estàs al seu costat sents una gelor estranya. Viuen del temps dels homes. Aquest és el seu negoci. Fan que ningú es recordi. Aquesta és la seva força. I com ho saps, això? Això sé perquè se li va escapar un dels seus agents, el BLW/553/C, que em va venir a visitar l'altre dia. Volia que jugués amb les seves nines, a canvi que m'oblidés dels meus amics. Deia que jo els hi feia perdre el temps. Molt bé. Algú té alguna proposta? Però com s'ho fan? Com es pot fer això de dur a temps? Com s'ho manegen? Exacte, diu això de temps es pot saber. De tota manera, primer que ens cal és trobar un científic que ens ajudi. Tu i els teus científics. Ara imagina't que ens premo que ho sap tot. Com sabràs si treballa o no pels lladres del temps? Jo trobo que el millor és que ho diguem tot a la policia. Què vols que faci la policia? Que no són lladres normals i corrents? Una de dues, o ja fa temps que la policia ho sap. En aquest cas, la seva impotència és evident, o encara no s'ha donat a tot aquest merder. Llavors, sí que és inútil. Aquesta és la meva opinió. Bé, però haurem de fer alguna cosa i sense que se n'adonin els homes grisos. Estimats amics, com tots vosaltres sabeu, el poder dels homes grisos és ser desconeguts i poder fer la seva feina en secret. Per tant, la forma més senzilla i eficaç de desarmar-los és que tothom sàpiga qui són. I com ho farem? Doncs amb una gran manifestació infantil i convocant tota la ciutat al nostre amfiteatre. Amb cartells i pancartes. Sí, i passant per tota la ciutat. Això sí que és un bon pla. I vindran milers i milers de persones. I un cop haguem reunit aquesta gran multitud, els explicarem aquest terrible secret.
I llavors, el món canviarà. Ja ningú no podrà robar el temps als homes. Anem! Endavant! La mandra, que el que convé és que us retornin el temps robat.